Anem a preparar un aperitiu. Prepararem un escamarlà rebossat amb pinyons. I necessitarem escamarlà, clara d'ou, pinyons, farina de galeta. Primer barrejarem els pinyons amb la farina de galeta. Salarem una mica els escamarlans i els punxarem amb una broqueta de fusta. Tot seguit els passarem per la clara d'ou i empanarem amb la farina de galeta. Tindrem l'oli ben roent i suficient per banyar ben bé la broqueta. Deixarem el foc un minutet i ho retirarem. Un polsim de sal i passarem a l'emplatat.